Hola, bona nit a tots. Les Corts Generals han commemorat esta vesprada amb una cerimònia de gala el 20 aniversari de les primeres eleccions democràtiques al nostre país. Els polítics que protagonitzaren la transició s'han retrobat per a recordar aquells moments extraordinaris de la història recent. L'acte s'ha celebrat amb un concert de l'Orfeó Donostiarra al mateix hemicicle. La memòria històrica de la transició a la democràcia ha reviscut avui ací al Congrés, seu de la sobirania popular. 20 anys després, els protagonistes d'aquell moment crucial per al país commemoren la implantació de les llibertats i la tolerància. A l'acte, al que el protocol parlamentari ha concedit caràcter de gala, han assistit els diputats i senadors de la primera legislatura, les principals autoritats de l'Estat, presidents autonòmics i, sobretot, els personatges que inevitablement s'associen a l'etapa de la transició. S'han registrat dos significatives absències, la dels líders socialistes Alfonso Guerra i Felipe González. Tampoc no ha assistit el líder d'Esquerra Unida, Julio Anguita. Era tan llarga la llista de convidats que ha sigut necessari treure els escons de l'hemicicle del Congrés per a guanyar espai. La part central de l'acte ha consistit en un concert de l'Orfeó Donostiarra que enguany complix el seu centenari. S'han interpretat peces populars i fragments clàssics per a finalitzar amb la interpretació de la cançó Llibertat sense ira, un símbol de la transició. I l'euro, la moneda única, s'ha convertit en el protagonista de la cimera europea que demà s'inicia a Amsterdam i que havia de centrar-se en la reforma del Tractat de Maastricht. L'enfrontament entre França i Alemanya per l'exigència d'introduir mesures socials que compensen el rigor pressupostari ha fet d'esta cimera una de les més difícils que es recorden. 5.000 policies s'han desplegat per tots els racons d'Amsterdam per garantir la seguretat de la cimera europea, que demà comença en la seu del Banc Central. Les primeres delegacions han arribat al llarg d'esta vesprada amb una preocupació compartida: salvar la cimera del fracàs. L'amenaça prové de França, que ha alçat la veu contra el pacte d'estabilitat que dissenyarà una política econòmica basada en les necessitats de l'euro i no de la població. El primer ministre francès, el socialista Lionel Jospin, exigeix la incorporació d'un capítol social centrat en la lluita contra la desocupació, que afecta 20 milions d'europeus. Alemanya, inspiradora del pacte d'estabilitat, oposarà una dura defensa, perquè si s'accepta un capítol social haurà de pagar més del que rebrà i l'opinió pública no ho perdonarà pels problemes que travessa l'economia. El futur de la moneda ha robat el protagonisme a la reforma de la Unió Europea, objectiu de la cimera que ha fet d'Amsterdam un altaveu dels col·lectius més diversos, com ara partidaris de legalitzar drogues, defensors dels homosexuals, dels drets de les dones, dels immigrants i, sobretot, del dret al treball. Ens referim ara a un succés que ha tingut lloc este matí a la nostra comunitat, concretament al Grau de Castelló. Antonio Redó, un home de 31 anys, ha mort mentre netejava un pou. Amb ell es trobava Carlos Chipierraz, que ha sigut rescatat i ingressat a l'Hospital General de la capital de la Plana, on evoluciona favorablement. Tot sembla indicar que els gasos acumulats al pou han asfixiat els dos homes. Els fets han ocorregut a les 9 del matí en una vivenda de la Margeleria, una zona on abunden les edificacions il·legals. I Naomi Campbell ha sigut avui notícia i no precisament per una desfilada dalt de les passarel·les. La top model està ingressada des de les 4 de la matinada en un hospital de les Palmes de Gran Canària per ingestió d'una gran quantitat de barbitúrics després d'haver tingut una forta discussió amb Joaquín Cortés. La relació de la parella travessa moments delicats i prova d'això és que s'havien allotjat en l'hotel en habitacions diferents. Naomi es troba fora de perill i podria ser donada d'alta en les pròximes hores. Quant a la informació esportiva, els avancem algunes de les qüestions que analitzarem esta nit en futbol en Canal 9. L'Elx no ha pogut fer un pas decidit cap a l'ascens a la segona divisió després d'haver empatat a 0 al seu camp contra el Còrdova. El València ha dit adeu als aficionats amb una victòria que ja no val de res. Els de Valdés encara el seu pas, com deia la meva companya, la banda de música Unió Musical de Monticello.
Thank you.